tal dia com avui, de fa 25 anys, el 4 de juliol de 1994, a les 12 del migdia, s'iniciava a Sant Mateu de Bages l'incendi forestal que es convertiria en el més greu de la història de Catalunya. Uns focs que van arrasar 45.000 hectàrees de les comarques del Bages i el Berguedà i que van suposar la pèrdua de dues vides humanes. Un incendi devastador que semblava impossible d'apagar, però que al cap de 5 intensos dies s'hi va poder fer front, i va ser el 8 de juliol quan es va donar per controlat. La simultaneïtat d'incendis a Catalunya van dificultar la tasca d'extinció. Bueno, el foc va ser tan gran i amb tanta superfície que era molt difícil coordinar tot això. A més, hem de pensar que fa 25 anys no teníem els recursos que tenim ara, ni els bombers ni les ADFs, i per tant tampoc havíem patit mai un incendi tan gran aquí a la Catalunya Central. Per tant, les ADFs sí que ens havíem equipat molt, estàvem ben preparats, però no havíem passat una prova de foc com aquella. I en aquest incendi no era possible aplicar les teories que teníem perquè cremava per tot arreu, i per tant, diguem-ne que no hi havia capacitat de reacció davant de tants punts de foc que ens demanaven ajuda, i els recursos que teníem nosaltres no donaven per tant. Per tant, va ser una prova de foc de veure que sí que estàvem preparats, que estàvem organitzats, però davant d'un gran incendi com aquest era impossible atrapar-ho. El virulent incendi que va començar a Sant Mateu de Bages es propagava ràpidament i les flames van cremar boscos, masies, coberts i granges de diversos municipis del Bages. Un incendi que es va ajuntar dos dies després al terme de Viver i Serrateix amb l'incendi originat a Gargallà, al sud de la comarca del Berguedà. Aquella setmana es van arribar a mobilitzar més de 3.000 bombers, 1.400 agents d'altres cossos de seguretat i 20.000 voluntaris, tot coordinat des del centre de comandament instal·lat al Parc de Bombers de Manresa, on també hi va haver múltiples mostres de solidaritat. Però el que vam copsar és que la societat catalana, la societat de la Catalunya Central, no volia borrar de la seva retina un paisatge que havia viscut sempre. I va lluitar tothom. Pensa que del Parc de Bombers de Manresa sortien cada dia 4.000 racions de menjar, que portaven als supermercats de la comarca totalment gratuïtament, amb uns palets, que el Parc de Bombers de Manresa estava ple de palets de menjar, a camions no n'hi havien, i que dones voluntàries, moltes d'elles dones de bombers, preparaven entrepans, peces de fruita, aigua, amb unes bosses, i després voluntaris que es van demanar venien amb cotxes tot terreny i els repartien allà on el senyor Jovés controlava la situació dels vehicles, que els hi donàvem nosaltres, i anava repartint i carregant els cotxes. Això va ser impressionant. El paisatge de la Catalunya Central va canviar completament a partir dels devastadors incendis de 1994. 25 anys després, els mitjans i els efectius materials per les tasques d'extinció d'incendis han evolucionat. Tot i això, la situació dels boscos segueix sent preocupant. Cada vegada més els boscos s'estan abandonant. Si en aquella època de fa 25 anys els boscos estaven malament, doncs imagineu-vos com estan ara, després de 25 anys, amb un altre agravant, que ara explicava tot pujant, que si ara veus els boscos que es van cremar fa 25 anys, i aquí a Sant Mateu n'hi ha una prova molt fent de com estan els boscos, hi ha zones de bosc que és impossible entrar. Si no es pot entrar, si hi hagués un incendi ara, no es podria entrar. A més, els pins que hi ha són tan petits que no han fet encara pinya, i per tant, si ara es crema, això ja no es regenera mai més. I això és un problema gravíssim. El gran incendi de 1994 a la Catalunya Central va fer canviar el concepte dels incendis forestals. Quatre anys després, l'any 1998, un nou incendi arrasava la Catalunya Central. Els fets van propiciar la creació de la Regió d'Emergència Centre, que permetria treballar des del territori. En aquella època, el control central de bombers era a Bellaterra. 25 anys després, el 4 de juliol de 1994, segueix sent una data que marca la història de la Catalunya Central i del país sencer, un dia en què el conjunt dels països catalans es van declarar més de 100 incendis.